Moltes gràcies, Manel. Moltes gràcies, Genís. Gràcies, Marisol i Robert, per ser aquí a la taula amb nosaltres. Gràcies als que esteu aquí, als que ens esteu seguint per streaming, també. Bé, moderaré la taula amb humilitat. Normalment el moderador és l'expert, no? Jo diria. Aleshores, aquí hi ha gent amb més expertesa que jo en aquests termes. Jo em faig moltes preguntes, respostes no en tinc tantes. També m'ha animat veure que l'expert, en aquest cas el Genís, també fa moltes preguntes, però ens està donant pistes i ens està dient que no hi ha respostes en molts casos, sinó que les hem de buscar i hem de passar per una sèrie de processos i sortir d'aquesta fase 1 que ens deies abans, en la qual sembla que ens és difícil superar-la. No? M'has fet pensar en una conversa que vaig tenir fa, no sé si situant el temps, però era l'època del tripartit, en la qual la Conselleria de Cultura era d'Esquerra Republicana, el conseller Tresserres, i tenia alguns assessors, entre els quals l'Eduard Voltes, per exemple, que feia algunes trobades periòdiques amb músics i gent del sector, no? I de vegades no anava sol. Recordo el dia aquell en el que ens vam reunir una sèrie de músics amb ells per fer un sopar i tenir un intercanvi d'opinions, i hi havia també el Xavier Mercè. I ens plantejava el futur i ens deia: us heu d'empoderar els músics, no? Per exemple, perquè en aquest procés que comença, i això encara era, crec que érem, no sé situar-ho, quan era el tripartit, finals de... Ja era el nou mil·lenni? Sí, no? Però era incipient. Ens deia: arribarà un dia que els artistes locals, abans que parlaves de lo local, no traureu discos, només tindreu la xarxa, internet, per arribar a la gent, no? Perquè no serà un negoci, per dir-ho d'alguna manera, no? Només els artistes globals que tinguin un gran públic podran seguir en aquest sentit. Bueno, hem vist que es va equivocar també el Xavier Mercè, no? Ara hem donat com una volta ben curiosa, que no imaginàvem. I t'has parlat del directe, però estem veient per primer cop artistes a nivell global que poden viure sense prescindir absolutament del directe, com van poder fer els Beatles a partir de l'any 67, no? Perquè el seu nivell de streamings i de visionats és tan bèstia que no necessiten ja això. Estem en un moment de molts possibles, penso jo, no? Estem en un moment en el que segurament hem de caminar a les palpentes durant un temps, fins que s'esveixi la boira. El Genís ha comentat que els músics no es creuen empresaris, no? Per exemple, en aquestes tres parts que has exposat, públics, promotors i músics, no? I jo li dono la raó, sempre hi ha excepcions, però diria més, és que moltes vegades els músics no es creuen músics. Sí, ni creuen que ho puguin ser sempre, ni molt de temps, o sovint, com passa en el món de la cultura, fan altres coses per poder ser músics, també, no? Com hi passen escriptors en aquest nivell, podem parlar i podríem veure el percentatge d'escriptors que tenen altres feines, o que fan un funcionariat, o que tenen mitja jornada, o que ho són quan es jubilen, etc etc etc. Per tant, amb això vull dir que el món de la cultura en el nostre país no és excessivament madur, no? Podríem dir. Has parlat de promotors, has parlat d'indústria. És cert que també en aquest sentit no tenim una indústria excessivament potent i ambiciosa. És diferent en altres àmbits de la cultura, com passa en el món del llibre, en el qual tenim aquí a Catalunya i a Barcelona, doncs la seu de la indústria editorial llatinoamericana, no? Diria jo. Però fixa't que la indústria, quan algun artista d'aquí, per exemple, vol fer el salt, ha de marxar de la indústria pròpia, no? Tenim una indústria molt acostumada al circuit en el qual el principal promotor és el món municipal, per exemple, no? Aquesta subsidiarietat, no? Sí, però per exemple, això funciona? Sí. Però, per exemple, jo crec
que Barcelona, per extensió a Catalunya, per tant, jo crec que Barcelona és una veu legítima, important, a nivell europeu, en festivals. Sí. I aquesta és una posició que la podríem consolidar. És a dir, aquesta és la ciutat del Sónar, aquesta és la ciutat del Primavera, aquesta és la ciutat del Cruïlla. Durant la pandèmia, Barcelona va ser el laboratori. Venien de tota Europa a mirar quins són els protocols construïts en col·laboració amb la ciència i la tecnologia, amb l'IS Global, amb la Conselleria de Salut, amb la Conselleria d'Interior, amb el Supercomputing Center i no sé qui més, per veure en quines condicions, cribatges, no sé què, es podia fer un festival. I vaig tenir l'ocasió de veure-ho de molt a prop. Venia gent de l'administració i de la indústria d'Alemanya, d'Itàlia, de França, a veure d'Anglaterra, a veure els protocols que Barcelona proposava amb una col·laboració científico-tècnica. La ciutat del Sónar, que és un espai d'exploració, la ciutat del Primavera, la ciutat... Jo crec que, per exemple, aquesta és una ciutat legítima per dir al món quin és el futur dels festivals. O quin és el... Per tant, fins i tot, quin és el futur de la música en directe? Quins són els formats? És la ciutat del Mobile World Congress? És la ciutat del supercomputing? Vull dir que jo crec que hi ha algunes coses que sí que podríem fer que l'espai de referència fos casa nostra. Sí, de fet, des de l'acadèmia hem acompanyat tot aquest procés també, i fins i tot aquesta nit, pel 33 a un quart d'11 de la nit, podeu veure el documental, els perfils d'Alícia sobre els premiats, amb els Premis Alícia d'aquest any, i un dels premiats, en aquest cas, és el primer assaig clínic que es va fer al món, que es va fer a la sala Apolo. No? Hi ha una altra característica. Estic d'acord. I el fòrum, un dels quatre fòrums que hem fet, és dedicat a festivals perquè som conscients, no?, d'aquesta importància i d'aquest lideratge que hi ha des de la ciutat de Barcelona, molt sovint amb un decalatge molt gran cap allò del territori que deies abans, però és cert que en aquest sentit hi ha un lideratge. No? En aquest procés de transformació en el qual estem abocats i que ja ve de llarg, la digitalització comença al començament dels 90, amb aquesta fase, com deies tu, de substituir o d'imitar el paradigma anterior i posar-li l'adjectiu, l'etiqueta de digital. I és un procés en el qual el sector musical sempre ha anat a remolc. Ara mateix estem en la seu de l'SGAE a Barcelona, agraint a més tenir els mitjans per poder fer tot aquest treball de streaming, però aquesta mateixa casa durant anys diguéssim que es va oposar en aquest procés irreversible de digitalització, fins i tot des d'alguns dels membres del ara no sé si es diu Consell General, bé, de l'SGAE, hi havia vist titulars al País que deien Internet està sobrevalorado, per exemple, no? I vam anar a remolc d'això molt temps, no? Sí que ens n'hem adonat, sí que hi ha aquesta constància, no? Sí que moltes vegades el sector musical va remolc també d'altres àmbits de la cultura i m'ha semblat molt interessant diguéssim aquesta referència que has fet, per exemple, a la salut, i crec que hauríem d'anar molt més junts, fins i tot en els models, com deies abans, perquè hi som propers. I fins i tot perquè la cultura és salut, també. Igual que ho són els serveis socials. Ho està dient l'OMS, no? L'estiu passat va fer un informe en el qual instava els estats i els governs a introduir la cultura, i la música també, dins dels sistemes sanitaris. No? Aleshores, tot aquest paradigma que hem de canviar tant, que en el qual ja hi som des de fa unes dècades,
però que ens resistim, segurament depèn d'aquesta coordinació que deies abans. És possible aquesta, veieu possible aquesta coordinació, fins i tot amb exemples com quan vam fer el fòrum dedicat als festivals, en el qual es va veure gairebé impossible que els festivals treballessin junts per aconseguir certes coses, perquè cada festival vol fer marca del procés de digitalització, del procés de sostenibilitat, i això és la meva marca i no ho compartiré amb tu. Fins a quin moment haurem d'anar a parar quin serà el topall o quin serà el límit, perquè tant a nivell d'administracions com a nivell del propi sector, com a nivell dels propis músics, arribem al grau de transformació i superem la fase 1, jo diria. Com veieu vosaltres, en aquest sentit, on som? Jo he parlat molt. Sí, sí. Doncs, no sé, m'han passat el micro per fer una resposta a una pregunta tan àmplia i tan complexa que la veritat és que no sabria massa què dir-te. Jo crec que no som... Les coses ja no són pujar o baixar esglaons, no? Vivim en una rampa. No arribem a un lloc i sabem que hem arribat i allà estem i ens quedem, no? Estem en una transformació constant i no... El tema és que no som conscients de com la transformació ens va portant d'un lloc a l'altre, no? Com aquesta cinta mecànica ens porta d'un lloc a l'altre i nosaltres anem viatjant i no som els que érem. I no som els que érem i no som conscients fins que no hi ha alguna cosa que ens fa veure enrere i dir, ostres, hem evolucionat moltíssim. Si ara tu mateix veiessis un vídeo teu de fa 5 anys parlant d'aquest mateix tema, segur que diries com pot ser que digués això, no? Perquè al final l'hemeroteca és molt cruel, no? I la bola de vidre molt complexa. Llavors, jo crec que ara posar-nos aquí a treure la bola de vidre, si no ens ho teniu en compte d'aquí 5 anys, quan ens adonem que ens hem equivocat totalment, doncs la traiem, no? Però després no ens diguis, aquell dia vau dir. Perquè, bueno, doncs hi ha coses on estem ara que no hi existien fa 5 anys, o que existien però no eren... No ens sentíem interpel·lats. Mira, ahir, ara us diré una tonteria absoluta, però ahir de sobte vam dir, ostres, Bizum, com ens ha canviat la vida, Bizum? En quant de temps? Ens sembla que fa tota la vida que estem fent això. I fa un any, els concerts a Fortnite, com poden canviar el sector de la música? Doncs són milions de persones veient això. I des de quant temps fa que es fa això? Un any i mig, dos? Si al final les coses que estan passant i que arribarà un dia que tot això per nosaltres serà el nostre dia a dia, no som conscients de que ens estan transformant. O sigui, tu ara has parlat de discos, o sigui, de fer discos, diguem-ne, de gravar discos i de streaming com una mateixa cosa, però fa uns anys eren dues coses que a més es discutien. O sigui, eren dues coses contraposades que eren entre l'una i l'altra s'havia de triar. Jo crec que l'única cosa que hem de fer és ser capaços de surfejar el que ens està passant i no enganxar-nos a la vorera, volem no canviar, perquè la realitat ens canvia. Igual que ara s'està llegint més que mai, perquè tot el dia estem llegint, s'escolta més música. Ara, en uns altres formats, sí, és veritat. I que hi ha totes aquestes possibilitats, no?, de la intel·ligència artificial i la música. On ens portarà, no, el concert aquell que vam anar-hi l'altre dia, que feia l'auditori. On ens portarà això? Segur que hi haurà un punt de reticència de on queda la creació aquí, on queda l'ànima, on queda l'esperit, on queda aquest moment de transformació. I no tenim ni idea, però arribarà un dia que un artista interpretant música amb una intel·ligència artificial serà normal. I el que hem de fer és ser capaços de veure com això ens ajuda i no posar-nos en contra, perquè posar-nos en contra no ens servirà per res. Sí, que no hi ha pla, hem d'anar improvisant i reaccionant. És que la vida, no sé, jo no sé tu, però no. En general, sí, no? Sí. Hi ha un moviment, o sigui, hi ha un gir de la Terra que és així, que va girant i de sobte hi ha un senyor que compra, hi ha un senyor que inventa, hi ha un senyor que envia uns coets a Mart i després tornen i aparquen, i jo encara de debò sempre ho dic el mateix, però jo flipo que hi hagi un coet que aparca. I com afectarà tot això a la cultura? Com ens afectaran els concerts? Com afectarà la manera de crear? Doncs jo crec que això ho hem d'anar vivint, perquè, mira, jo recordo quan vaig conèixer el Genís, ens havia posat tendres, Genís,
com vaig conèixer el Genís, va fer, feia una xerrada llavors que era demolidora, i que posava, feia un timeline, no? De el seu avi, quins invents havia viscut, a més me'n recordo, parlaves del sector de la música, no? quins canvis havia vist, quins canvis havia vist el seu pare, quins canvis havia vist ell i quins estaven vivint els seus fills, i quants anys hi havia de canvi a canvi. I aquí hi havia una cosa, o sigui, la bola final era bestial, perquè potser el seu avi pues, havia estat allà amb la ràdio Galena i això havia passat a la ràdio a piles, no? Però en canvi, en els últims anys, quantes coses hem vist que han nascut i mort? O sigui, nosaltres hem vist morir o, diguem-ne, criogenitzar-se o tornar-se, no sé, exòtiques, coses com els LPs, que sí, sí, es continuen venent, ok, ok, ja ho sabem, però no és lo normal. Els casets, els CDs, els MP3, o sigui, els MP3, diguem-ne, els iPods, no? Quantes coses d'aquestes hem vist que eren com, uah, això és lo més! I en 10 anys els tenim a casa i quan te'ls trobes és com, ostres, això era total, però ara ja... Per tant, com podem dir què passarà els propers 5 anys? Doncs no sé, jo la bola aquesta no la tinc, però sí que crec que hem de ser capaços de girar amb la nòria, perquè si ens intentem enganxar ens passarà la roda per sobre. Llavors, no tenir por a fer aquesta transformació. I l'altra cosa és equivocar-nos. Anem a equivocar-nos. Perquè el contrari d'equivocar-nos no és fer-ho bé, el contrari d'equivocar-nos és quedar-nos obsolets. Jo, si voleu, us comento com ho fan altres sectors. Banca, assegurances, automoció... I el que fan és... ara s'ha posat molt de moda els models de gestió que en diuen Agile. Tothom d'empresa està en això de l'Agile, estan una miqueta pesadets. Però el resum seria substituir la filosofia del time... Perdoneu els anglicismes, però és l'argot. Substituir la filosofia del time to market pel time to test. L'important no és quan tardes en dur a la pràctica la teva idea, sinó quan tardes en provar la teva idea, provar-la amb client real. Llavors, el time to market, a la majoria d'indústries que jo conec, està en un any i mig, etc., i ara diuen time to test 8 setmanes. 8 setmanes. Llavors, aquesta exploració, aquests nous formats, aquestes coses, és que les hauríem d'estar provant contínuament sense que siguin les obres a la seu, perquè la seu no sé ni si la farem. Llavors, és... Un sistema molt més àgil fent proves, però molt més àgil. Totes les organitzacions que conec, amb tota la modèstia, quan els dius time to test 8 setmanes, totes contesten que és impossible. Totes. Totes. Perquè el que costa realment és el canvi cultural per fer proves en 8 setmanes. No és un problema tècnic, ni siquiera és un problema de pressupost. És un tema de fins a quin punt estàs disposat a provar coses. Les excuses me les conec totes. Les de la banca, tinc una marca que té un prestigi i no la puc malmetre, és un problema de pressupost, o per mi no hi ha problema, però de l'altre departament ja veuràs que no se'n surten. El repertori d'excuses me'l conec tot. I són excuses. O sigui, al final és si t'organitzes per ser molt àgil provant coses. Sí, serveix. Per tant, es tracta de flexibilitat, no? I adaptació. Sempre, quan tens uns objectius, i has d'arribar d'alguna manera, per tant, els objectius suposo que sí que els tenim més o menys clars, no? D'alguna forma, els objectius podrien ser... Provar coses. Tenir alguna iniciativa, no, en aquest sentit. No anar a remolc, però evidentment cal tenir un pla encara que hagis de canviar. Cal tenir una... És com quan fas una novel·la. Has de tenir una estructura plantejada. Després ja la canviaràs si cal i si t'ho demana el treball que estàs fent. Però has de partir d'algun lloc. Per això preguntava quin era el pla, d'on partíem, per què s'ha creat, per exemple, dins del govern, aquest departament que d'alguna forma lideres, no? Marisol, i
i quins eren els objectius immediats o les formes en les que pensàvem que es podien aconseguir, sabent que no hi ha absoluts i que aquest és un procés que no s'atura, que és de transformació constant. No? En aquest sentit, em sembla que des de l'auditori també esteu fent una feina, no? I com us plantegeu aquest pas de la presencialitat, per exemple? Sí, jo pensava que aquesta visió general que ens ha donat el Genís, el que ens genera a tots, a banda de vertigen, és obligacions, no? Tenim, ens sentim esperonats d'alguna manera a poder fer un pas, el pas següent, més enllà de que el pas següent sigui incert, que els objectius no hagin de ser clars o hagin de ser flexibles. Això per una banda, i m'ha agradat la segmentació que has fet perquè d'alguna manera ens ajuda a orientar, tot i que la part, diguéssim, de, no sé com has anomenat, promotors o indústria, per dir-ho així, és molt àmplia, no? I aquí nosaltres juguem un paper, els agents en juguen un altre, i generen oportunitats a tot arreu i obligacions a tot arreu. Aquesta és una primera sensació que em dona quan escolto el Genís i ens fa aquesta lectura, ens ensenya les vergonyes d'alguna manera, no? Però una cosa que em venia al cap quan t'escoltava, i tu hi has fet menció també, no? El paper de l'artista i el fet de si hem d'esperonar o no, si hem d'ajudar, si hem d'animar els artistes a ser presents a les xarxes, quines limitacions poden tenir en aquest entorn de tot tipus. Pensàvem que realment la transformació té molt a veure amb l'artista, la transformació que s'està produint, i que l'artista és el centre de tot, és a dir, és la font del negoci, és el principi de tot plegat, encara que al final acabi monopolitzat per grans estructures. Però la font del negoci segueix sent l'artista. Sense l'artista no existeix negoci. I això ens pot portar a detectar oportunitats i generar unes obligacions. Realment, potser l'artista no ha d'estar treballant a les seves xarxes personalment, o no sé, no, bueno, ho fico en dubte, no ho sé. Però el que sí que tinc clar és que l'artista no pot limitar-se única i exclusivament a generar la seva proposta artística. Té una dimensió que va molt més enllà. I això sí que em sembla una reflexió que volia portar, i penso que és interessant i que és una oportunitat, en realitat, a l'hora que una obligació. Tot comença amb l'artista i, per tant, l'artista pot estirar o pot ajudar a estirar el seu impacte fins allà on consideri. S'estan produint constantment molts canvis, no?, en les negociacions que es produeixen, per exemple, en coses tan simples com organitzar un concert i que té molt a veure amb els drets, i per tant estem a la casa adient en aquest sentit, no? I té molt a veure amb el que heu comentat abans. Però aquest impacte que pot generar l'artista em sembla essencial tenir-lo present, perquè si no, bueno, estem perduts. Alhora, nedar contracorrent, contra aquestes grans estructures, grans plataformes que mencionava el Genís, em sembla, no sé, també una creuada una mica impossible. Però posaré un exemple molt concret que té a veure amb això, amb l'empoderament de l'artista, i veure que és una macroestructura. En realitat són orquestres, però les orquestres també són artistes. I està havent-hi un debat que en realitat té un objectiu molt concret, que és de negoci. Amb les 25 grans orquestres, o que elles consideren que són les grans orquestres mundials, de generar un canal digital, perquè elles són la font del producte. Per tant, en comptes d'entrar a Medici TV o a Apple TV, és igual, qualsevol de les plataformes que us vinguin al cap, o per l'Infil, que per exemple és el canal de consum habitual dels melòmans de la Simfònica, no? De sobte pot ser que aparegui un canal que hagin generat 30, 40, 25 orquestres internacionals de relleu, perquè tenen la font i els drets del que estan generant, no? Bueno, seria, en qualsevol cas, crec, una bona notícia, i caminaria en aquesta direcció que menciono, del fet de l'empoderament de l'artista, no? Encara que sembli estrany parlar d'artista quan parlem d'orquestra, però al final també ho són. No ho sé, per aportar algunes reflexions. Això és molt interessant. Ho estan debatent o... Bueno, jo tinc els meus dubtes de que s'arriben a posar d'acord. Quin percentatge li donaries? 10% o 80%? De probabilitat? Sí. Que acabi passant? 30%?
No està mal. No, està, és no ho sé. És que no és fàcil. Però és que és una obligació. És a dir, són estructures lentes, feixugues. Afortunadament n'hi ha moltes d'americanes i els americans en això són molt més... Bueno, estan cridats a ser àgils perquè el finançament és més privat, no? Però al final, només el fet de que estiguin parlant això, debatent d'això... Ja fa madurar la fruita. Evidentment, la necessitat de ser-hi, no? de ser-hi presents. I dos, el control del producte, perquè al final, si no és que estem venuts, parlàveu dels percentatges dels marges que genera els artistes que esteu generant drets, és terrible. Jo soc molt amant quan... Pel tipus de feina que tinc, em passo el dia movent-me d'un sector a l'altre. Això té pros i contres, però és una tècnica personal, poder, però a mi el que em serveix molt és quan trobo un sector que té un problema, si localitzo el mateix problema en un altre sector, allà hi ha una conversa molt fluida, perquè no estan competint, parlen amb més llibertat, perquè si tu li dius a la Caixa que parli amb el Santander, es posen molt raros, però la Caixa parlant amb Nike, si el problema és el mateix, s'expliquen més coses, entren més detalls. Llavors, quan hi ha un problema, per exemple, que s'ajuntin 25 orquestres per fer no sé quantos, a mi el cap en seguida se'm posa a buscar altres llocs on passi el mateix, perquè alguns dels debats que tenen han sigut desbloquejats. El mateix debat en un altre lloc i els hi pot ser inspirador tenir aquella conversa. I estava repassant i hi ha casos. És que al final... Els problemes de la cultura, en un percentatge alt, no sé si el 50% o el 70%, són els problemes que té tothom que s'està digitalitzant. Si més no, uns quants d'aquests problemes són molt semblants. I a vegades hi ha llocs que aquesta conversa ja fa 2 mesos que la tenen i van 2 mesos endavant amb aquesta conversa i si parles amb ells, tu tardes només una setmana en fer aquells 2 mesos i és un suport. Però vull dir que ja amb això sóc molt obsessiu. Per exemple, abans he parlat de mobilitat. Les diferents solucions de mobilitat d'una ciutat tenen converses per vertebrar-se, perquè ara mateix hi ha 20 operadors de motos de lloguer a Barcelona que s'han d'ajuntar, perquè és que si no s'ajunten, la negociació amb l'Ajuntament és un desastre, no sé què, els hi passa el mateix a París, els hi passa el mateix a no sé on, i allà hi ha unes converses sobre com organitzar-se, sobre com mancomunar-se, sobre com... coordinar-se, que em semblen superútils quan penso en cultura. Dic, ostres, aquesta conversa s'hi sembla molt, perquè tothom vol defensar el seu, tothom té la seva marca, ningú vol perdre, són debats interessants. En teatre també hi ha una conversa de crear una plataforma a nivell europeu. I a vegades aquests projectes no parlen entre ells. I seria una conversa supernatural, els de teatre parlant amb els de les orquestres. Supernatural. I poder els de les orquestres la tenen més avançada i en aquest cas els que reben l'ajuda són els de teatre. És complicat perquè hi ha moltes reticències. Competitivitat. Estem en un món competitiu que fa molt difícil que puguem arribar a treballar en comú per aconseguir coses que ens són beneficioses per tots. No? I en un món complex, perquè abans estava parlant de públics, com si el públic fos una cosa homogènia. I més ara, en la qual hi ha generacions que estan absolutament immerses en el nou paradigma. Conec molts xavals de 18 anys que no tenen ni un compte corrent, però tenen el seu wallet de Bitcoin, per exemple, entrant en aquestes comparacions amb altres àmbits, no? I això ho podríem traslladar al mateix temps en què hi ha públics que no tenen ni gairebé ni la mínima idea del que has estat comentant abans i viuen encara en el seu món analògic, no? Sí que es fa difícil, per tant, buscar maneres, no? De la mateixa manera que quan ens imaginem el futur, ens imaginem un futur sempre extrem i del mateix color, no? I sí, la intel·ligència artificial, entrada a la música, segurament la intel·ligència artificial fent música fins i tot, no? Però quin tipus de música? Això no farà guanyar valor després a l'artesania dins la música? I això es veu ja, i sobretot en àmbits d'elit, no? En el qual hi ha gent gairebé de forma invisible que cobra uns catxets enormes en petits espais on aquell públic selecte pot gaudir
de la música com es podia fer a mitjans dels anys 50 en un local de jazz dels Estats Units, per exemple, cosa que ara no passa. O sigui, conviurà amb moltes coses. Sempre tendim a veure el món d'una forma extrema, però de vegades diguéssim, aquests processos també generen reaccions i generen reaccions contràries. Per tant, és... Igualment entenc, interessants. Sí, sí, entenc que és molt difícil la bola de vidre, però bé, estem aquí no, per intentar saber com actuem davant de tot aquest procés. Una cosa que jo diria que és clara, i amb la Marisol n'hem parlat molt, al final tot això que estem parlant és canvi cultural, en el sentit no de sector cultural, sinó de... tot això depèn de voluntats, d'actituds, de maneres de fer, de disponibilitat a fer les coses d'una altra manera. I en el fons estem parlant de digital, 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 i no hem dit res de tecnologia, no hem dit res d'infraestructures. Això no va de quants aparatos comprarem o de quin pressupost tenim amb no sé què. Vull dir que al final tot plegat és quines persones estan disposades a reconsiderar coses, quines persones estan disposades a enfocar les coses d'una altra manera, i per tant estem parlant d'unes minories. Torno a l'excusa de parlar d'altres sectors. Això de la transformació, no la substitució, la transformació, la gent canvia, és molt excepcional la gent que canvia perquè s'ho ha estat pensant. És molt excepcional. Normalment la gent canvia perquè ho necessita. Aquesta necessitat normalment té dos motors. Una, o començo a tenir molts problemes per sobreviure, o començo a tenir un competidor ferotge. O sigui, apareix un competidor que m'està molestant molt i m'obliga a reaccionar, o, no sé, la premsa, per exemple, reacciona en digital perquè comença a perdre molts diners. Els laboratoris farmacèutics s'estan digitalitzant lentament i malament perquè guanyen masses diners. Quan tu guanyes tants diners, per què canviar? Sí, sí. No? Llavors, nosaltres tenim el sector cultura, ho està passant prou malament com perquè hi hagi gent disposada a fer les coses d'una altra manera. Tenim un dels requeriments, pot semblar un problema. Eh? Jo també sóc molt optimista sempre, eh? M'ho acabo agafant tot bé, eh? però per què la gent ha de canviar? Pues que... O sigui, amb la pandèmia hem canviat molt. O sigui, t'has parlat de com canvien les empreses, però com hem canviat les persones. Ara, no sé, quant temps fa que no aneu a un caixer a treure diners? Perquè no estem pagant amb diners. I al final, tot ho acabes pagant. O sigui, jo pago vaig cada dia. Jo pago tot amb el rellotge, no? Ara ja. Però, i el canvi moltes vegades és imperceptible i no ens sembla important. Això és el que et volia explicar abans. No? Que dius, és que constantment estem canviant la manera en què fem les nostres coses, i d'aquí 4 dies pagarem el bus amb el mòbil. I és un supercanvi, això, en la nostra manera de funcionar. Ja no calen tantes butxaques, o millor els bolsos seran més petits, perquè no necessitem tantes coses. Llavors, en el sector de la cultura ens passa una mica el mateix. Abans però aquí hi ha una esquizofrènia que jo tinc ganes de parlar-la amb el Genís, i és que ja fa molts dies que tinc ganes de parlar-la, que és, tu parles de públics i com... totes les entitats culturals, diguem-ne similars o no, estaria bé que s'unifiquessin o que unifiquessin dades, bueno, que compartissin, millor? Algunes, qui vulgui. Dades per poder no només millorar els seus números, sinó arribar a gent que podria estar interessada, o sigui, anem a mirar-ho en positiu, gent a qui li podria interessar el que jo estic fent i que no ve perquè no sap que existeixo, no? O no sap que faig això, que li interessaria. Però si tu vas a l'auditori i jo estic al TNC fent una cosa que no? Sembla que pot ser complementària, o sigui, si jo tingués accés a la teva gent, podria dir-li, ei, amb la teva entrada a l'auditori et faig un 50% de l'entrada al TNC, però a la vegada estem creant un anticòs contra les dades. I clar, i aquesta cosa ens controlen. I jo això tinc ganes de que algú m'ho expliqui. O sigui, aquí, amb això què fem? Perquè per una banda, cada vegada hi ha més aquesta cosa de és que estem cedint les dades massa, etcètera, etcètera, i per altra banda, també tenim clar que si les dades... O sigui, com a persona ens fa ràbia donar les dades i com a entitat
posem en valor tenir una base de dades que ens serveixi per arribar a una gent que no arribem. No, sí. I no sé, i això jo no sé com casar-ho amb un... Maló, vale. No. Moment, Maló. No, no. No, no. És que em sembla que anaves a dir... No. Ah, per... No, no, no. No, és cap esbarzer. És un problema de governança. És un problema de governança. O sigui, el problema que tenim bàsic és que si el TNC té unes dades uns públics i l'auditori té unes dades uns públics i el del TNC pretén enviar missatges als usuaris de l'auditori, l'auditori diu un moment que no es podem estar molestant cada dia aquesta gent, perquè si ens ajuntem 10, acabaré rebent 10 missatges, el del TNC, el de l'auditori, el tal, i això demana una coordinació de qui envia missatges. I això vol dir que el TNC deixa de tenir el control de qui envia missatges perquè se coordina amb una entitat superior. Llavors, el TNC té una base de dades de 100, però junts són 1.000, i en els seus 100 els hi pot dir el que vulgui, però en els 1.000 ha de pactar. Perquè si no, el pobre desgraciat que està en aquella base de dades rep 52 mails per minut, perquè som així. Llavors, qui és l'organisme que gestiona en aquests 1.000 qui i quan i com se'l molesta i per què, etc. I això no ho tenim. Aquest òrgan no existeix. No existeix la taula on s'asseu el del TNC, el del lliure i tal, i de manera cerebral pacten, vale, jo, TNC, aquesta setmana no envio missatge als 1.000. Aquesta setmana l'envio el de l'auditori. És una baralla de galls. Llavors, cal una... És un disseny de governança, és un model de si ara ens constituïm en cooperativa, qui mana en aquesta cooperativa i qui marca les regles de joc? Llavors, és un problema de disseny tecnico-legal. Abans has parlat de Bizum. El més fascinant de Bizum és que s'han ajuntat tots els bancs, han creat una empresa nova i han col·laborat per fer aquesta plataforma. Per necessitat. Que sobre el paper, a tu em dius, tu creus possible que la Caixa, el Santander, qui més hi ha? És que no en queden tants ja. BBVA, el Sabadell i no sé qui més s'ajuntaran per oferir una alternativa de pagament als seus sistemes de pagament? Jo et diria, no, això no passarà. Doncs pues mira, han sigut capaços. Per i com necessitat, has... insisteixo. Sí, i quin ha sigut el truco? Han anat a notari, han creat una institució, tenen 10 cadires en el Consell d'Administració, tu en tens 2, jo en tinc 3 i l'altre en té 1, ens posem d'acord i ho fem. I el difícil era això, perquè la idea... Jo, si voleu, faig un PowerPoint amb 6 idees, però és que no és això. El problema és com l'operativa, com l'engegues... El repte de que l'auditori i el TNC i el lliure estiguin compartint una gestió de públics és de disseny de governança. Ell necessita preservar la responsabilitat que té amb el seu públic i després els públics també han d'autoritzar si volen jugar, no volen jugar, etc. Però suposant que l'auditori vulgui i que jo com a usuari de l'auditori també vulgui, quan m'agregues amb TNC i tal, qui gestiona això? Aquest és el liu. I a mi em sembla que aquí l'administració té un paper a fer de facilitador d'aquestes coses, d'àrbitre, perquè al final la causa que ens uneix és el desenvolupament cultural dels públics al nostre país, i aquesta és una causa de país. No és vendre'ls-hi més, no és col·locar més producte, és... Jo estic enamorat del Salvador Sunyer, del Temporada Alta. Ell fa una gestió de públics molt interessant i quan el sents en ell et diu, jo no faig... Això que, és que tècnicament diem gestió de públics i pot semblar manipulador i fred, eh? Vull dir, agafem un tot el carinyo del que pot voler ser cuidar la teva gent. I ell quan diu, bueno, fem-ho així, no direm més gestió de públics, val? Cuidar la teva gent. Val? Quan el Salvador vol cuidar la seva gent, no és per vendre més entrades, que tant de bo, no hi ha cap problema en vendre més entrades, sinó que quan cuida la seva gent és... No és per donar-los el que li demanen. Què t'agradaria, maco?
més circo i més humor. Ah, doncs mira, anem a programar circ i humor. Quan el Salvador Sunyer et diu que vol cuidar la seva gent, et diu, jo vull desenvolupar els meus públics. Jo conec gent que m'entra per un espectacle humorístic i 4 anys després vull que vegi un Beckett. I aquesta és la meva feina. La meva feina és desenvolupar públics. Ostres, està bé. Salvador Sunyer no ha sigut mai una persona optimista, no, curiosament, sinó que ha sigut realista. Jo ho dic amb constància, perquè som de la mateixa ciutat i ens vam passar anys trobant-nos cada dia al matí. Com estàs, Salvador? Fatal. De la seva resposta sempre. O sigui, ell sempre ha partit de la resistència i de la pèrdua. Ho hem de construir tot de nou. Per tant, has posat un exemple molt paradigmàtic. I és cert que per damunt d'aquesta idea estigmatitzada del control de públics o de la gestió de públics o com manipulem a la gent, hi ha una manera positiva i realista de fer-ho, i que Temporada Alta n'és un exemple bestial, i a més fora de la ciutat de Barcelona. Pues que a més, a veure, els que ens agrada la cultura, el moment que vas a veure alguna cosa i t'esclata el cap, és el moment meravellós, no? Si anar a veure alguna cosa que t'agrada i ja saps que t'agrada i el tornaràs a veure i vas 15 vegades a veure el mateix, mola. Però el dia que vas a veure alguna cosa i... no? I te descol·loca. Llavors, tenir gent que et vol portar aquí... Si vols, hi ha gent que no vol. Bueno, si vols, sí, clar. Sí. Bueno, no, Kafka, no? Ja. Kafka deia que... Això també hem de ser capaços de saber que hi ha gent que no vol, eh? Sí, i assumir-ho amb interès. Sí, jo no vull anar a futbol, jo me'n recordo... amb una persona de l'Ajuntament de Barcelona que li deia, és que a mi tu em portes el camp del Barça al costat de casa, em dones una llotja, em portes càtering, puc convidar 50 millors amigues, no vindré. Home, jo hora i mitja de la meva vida no el gasto en això. No, no, però no perquè tingui res, o sigui, no perquè tingui res en contra del futbol, és que no, perquè després, jo no. Per tant, després quan arribes a casa entenc... hauràs de veure el partit per veure el que no has vist al camp. Perquè a més a més, és que a mi m'és igual. O sigui, jo entenc que hi hagi gent que no li agradi la música, o que, perquè aquestes... segur que aquí no ens agrada tot. Però això... Hi ha gent que no llegeix, hi ha gent que no va al teatre. És de primer de gestió de públics, hi ha gent que no vol. Però ja està. No passa res, tan feliços. Que Kafka ho deia, no? Que... un llibre només no recordo la frase exacta, un llibre fa la seva feina si és un cop de destral al cap. Si no és un cop de destral al cap, no cal ni que l'escriguis, no? Jo crec que és interessant també en el tema de públics prendre consciència de quina és la massa crítica real de consum cultural en relació a la globalitat, perquè potser a la globalitat és on tenim molta feina a fer, des del punt de vista institucional, parlo. Perquè al final, i després hi ha una altra realitat, que és que d'aquesta petitíssima part de la societat que consumim cultura, hi ha molt poc creuament. I això ho diuen els estudis que hem anat fent els últims anys, que nosaltres no compartim públics amb el Palau de la Música, no cal anar al TNC per veure què no passa. Podem parlar de música, i no en compartim. Compartim menys d'un 10% del públic. Sí. Per tant, Hi ha una... Em sembla una dada il·lusionant. Sí, és estimulant. Em sembla il·lusionant. Ostres, això podríem fer. No? Sí. Un altre avantatge que tenim aquí és que en aquesta ciutat hi ha una sintonia interessant, potent, tu ho coneixes en primera persona, entre les grans institucions d'arts escèniques. Per tant, i musicals. Per tant, aquí tenim camp a recórrer, però és veritat que després també totes aquestes institucions estan participades per institucions diferents. Tenim unes obligacions perquè som consorcis, la majoria constituïts, pressupostaris determinades, uns objectius d'ingressos determinats. Per tant, aquí es generen uns reptes, sens dubte, en relació al públic captiu que ja tenim treballant. Només us puc també dir que dins de l'auditori mateix, que com dèiem abans d'entrar, no sé amb qui ho comentàvem, la música en si sola és un univers enorme, no? de diversitat, el mateix auditori, creuar públics entre les diferents línies d'activitat que tenim és una quimera, no diré impossible, però que genera molta frustració. I bueno, com podia dir el Salvador, no? A 4 anys vull que, ara no ficar un percentatge, un 10% de la gent que m'ha vingut a escoltar el Gerard al concert vingui algun dia almenys, hagi passat algun dia almenys a escoltar l'orquestra, per dir. No?
Bueno, pues no sé si l'aconseguiria amb aquest 10%, però sens dubte hi ha un recorregut. I hi ha un tema que has mencionat abans quan has fet l'exposició i m'interessa molt, i tinc la sensació, i no sé si compartiu, que és potser la gran veritable transformació que apareixerà els propers anys en el nostre univers, i és els NFTs, no? En parlàvem. Des de la creació d'internet tinc aquesta sensació. O sigui, des d'internet, la gran transformació de la indústria de la música, i no només, evidentment, però també crec que genera un impacte, i m'agradaria saber què en penseu. Jo Genís, he demanat permís a la Eva, no? Li he demanat permís a l'Edgar només, així amb la mirada, i me l'ha donat. El 16 de desembre fem una sessió amb APCAT i amb l'EDCD de l'ISEC sobre NFTs. Precisament perquè és un tema que hem de conèixer. Després, tornem a lo de sempre, cadascú que faci el que vulgui amb això, però jo crec que és obligatori que sapiguem què ens aporta jurídicament, quines repercussions té, qui són els players que estan jugant, tot, o sigui, tenir aquesta foto plural de quin és el camp de joc per la cultura, jo crec que és una cosa que això de seguida ens vam posar en dir, hem de fer una sessió, i 16 de desembre a la web de l'ESD trobareu la informació d'aquí una setmana, dilluns, però si no, després l'Edgar, que és aquell senyor que està allà que aixecarà la mà, aixeca la mà, Edgar. El coneixem. Qui no coneix l'Edgar, per favor? Després us ho explica, o la Eva, perquè ho hem fet directament amb ella. Precisament per això, perquè una de les coses és que abans m'he saltat dues coses que no vull, ho sento, que no vull no dir. Una, home, evidentment s'ha de planificar, ja veus que estem planifiquem a tope. Tot el dia planifiquem. Ara, jo sempre, hi ha alguns temes que estem tocant que són com una mica més a llarg termini, que jo dic, no els vull picats en pedra. No podem picar res en pedra ja. Anem a planificar, però planifiquem en líquid. Perquè si això resulta que d'aquí 6 mesos veiem que no va, siguem capaços de tirar-ho i posar una altra cosa. Nosaltres hem anat fent plans de cultura digital, ara l'any que ve farem un altre, o sigui, planifiquem. I quan mirava el primer, això l'altre dia ho explicava, no? Quan mirava el primer que vam fer no parlàvem de realitat virtual. Jo vaig flipar de mi mateixa, o sigui, el vaig fer jo i deia, però com pot ser que no posés aquest tema? Vaig mirar el segon, no parlava de blockchain, però com pot ser que em deixés? Perquè en aquell moment no eren temes. O sigui, i jo no t'estic parlant de plans de a 10 anys, eren plans de 3. Sí, sí. Llavors, home, quan vius en aquest món has de viure sobre la taula de surf tot el dia. Això no vol dir que no planifiquis, però sí que no t'ha de fer por canviar. I després et volia portar una mica a la contrària, i ja està, i després deixo el Genís amb la seva sabidoria màxima, perquè jo crec que no és una petita part de gent que consumeix cultura. Igual hi ha una petita part de gent que consumeix la teva cultura, el que tu consideres cultura, però escoltant trap hi ha molta gent en aquest país. Llegint novel·les que a tu et poden interessar o no màximes, hi ha molta gent en aquest país. Anant a concerts, hi ha molta, que estan en totes les, que estan pagant no sé quantes plataformes de Netflix i HBO i Disney Plus i no sé què, hi ha moltíssima gent. I això, jo crec que fer-nos sentir petits no és bo tampoc, perquè estem treballant en un sector que és superpotent, que és molt fort, que hi ha molta gent, que és el dia a dia de molta gent, que forma part dels seus imaginaris, que els crea, que ens transforma, que ens dona temes de conversa. Ostres, som transformadors i som importants, i jo crec que ens ho hem de creure, perquè si no al final arriba un moment que ens quedem en petit i pensem que el que nosaltres estem fent no arriba. I arriba, el que ha fet aquest senyor, perdona, que ara em posaré un moment dramàtic, has canviat la vida a molta gent, Gerard. De debò, has creat parelles, divorcis també em sap greu, segur. No sé, hi ha nens que van néixer gràcies a un tema teu. Hòstia, sí, això sí. És molt important, això, altres coses, o sigui, SEAT, doncs no sé si ho fa. M'has estat seguint aquest matí? No. No, perquè m'he trobat, un senyor al metro que m'ha explicat tot això. Que ell es va fer un petó amb la seva parella quan es van conèixer en un concert, o sigui, tot aquest relat, i que les seves filles, i, o sigui, de sobte, és revelador. I és cert, el que passa que... Ho deia amb ràbia o content? No, ho deia... No m'ha abraçat perquè era al metro i anàvem amb mascareta i no fos que ens detinguessin per parlar i abraçar-nos en aquest context. No, però em refereixo a que... Jo entenc una mica el punt de vista... Hosti, entenc completament el que dius tu i el que diu ell. Segurament el que ens passa és que no tenim
com t'ho diria jo? Abans ha posat un exemple el Genís que hi he pensat ràpidament, no? Quan parlava de la mobilitat, per exemple, i parlava de l'exemple d'Uber i dels taxistes, no? Com ho van arreglar els taxistes? Van bloquejar la ciutat, van provocar una situació límit en la qual es va haver de reaccionar i es va reaccionar a favor seu, tot i que el món gira en una direcció, no? Des del món de la cultura, des de la música, com a mínim, això seria impossible. Perquè nosaltres fem la cultura, fem la música, però no som la música, ni som la cultura, ni la controlem. S'escapa del nostre abast. L'ús que se'n fa, fins i tot, ha sortit del propi sector, el control d'això. Un exemple el tenim en tot el procés de digitalització i internet, què ha passat? I vam ser segurament dels primers. I tots ens deien, també els periodistes, bueno, el món canvia, us ha tocat. Ara veus els diaris que van de cul intentant salvar-los, no? Perquè la gent no els compra i tampoc està disposat a pagar, no? per una informació que és caduca i que pot trobar a altres llocs, no? Tot i que té, en teoria, està contrastada, no? Però bé, forma part d'això, no? Nosaltres segurament hem perdut el control de tot plegat, i fins i tot la indústria, no? I al final, amb la connivència de l'arquitectura, diguéssim, econòmica i política, s'ha permès que aquestes grans majors siguin les mateixes operadores, no? Siguin les que s'han apropiat d'això, i nosaltres ja podem fer vaga de música, que seguirà sonant a tot arreu, seguirà estant a Spotify, seguirà estant a tot arreu, YouTube, vull dir, tot això s'escapa de nosaltres. I en aquest sentit jo crec que tenim la sensació de que som pocs, perquè a més aquest canvi ha produït que molta gent consumeixi cultura sense ni saber-ho, no? Saps què vull dir? De forma poc conscient o inconscient, o a través de l'oci i de l'entreteniment, que també és vàlid i ha de conviure tot, si no exclou també la cultura que et fa pensar, que t'aporta una mirada crítica, no? Que et peta el cap, com deies tu abans, no? Aleshores, en aquest context, jo crec que no ens és tan fàcil com els bancs, per exemple, que t'has comentat el dels bancs, i els bancs han fet això per necessitat. Per necessitat, perquè se'ls estan començant. O sigui, hi ha generacions que ja no compten amb ells. I estem parlant del blockchain, que tu comentaves abans, etcètera, etcètera, no? Aleshores, aquesta gent, els bancs han de fer el pas. Si no, si com tu dius, si haguessin seguit guanyant o no tindrien necessitat, com passa amb les farmacèutiques, però han de fer aquest canvi perquè hi ha generacions que venen i en massa que volen autonomia financera. I això vol dir saltar-se els bancs centrals, no? Per exemple. Aleshores, ells s'han de mobilitzar i han de reaccionar. Nosaltres, l'Acadèmia Catalana de la Música, existeix també per necessitat, perquè arriba un moment que el sector està tan desgastat i tan pressionat, menys bé, els que segueixen una dinàmica, diguéssim, transformadora i activa, i amb aquella integració vertical que comentaves, que el que fa també és que bé, que deixa, deixa molt eixut tota la possibilitat per a les altres, els altres actius del sector, no? Aleshores, bé, és un temps de... M'agafo l'exemple de l'NFT. Sí. Val? Ah, per exemple, sí. M'agafo l'exemple de l'NFT. Això dels NFTs, totes les tecnologies quan comencen, no sé si totes, últimament estem veient molts exemples de coses que quan arriben amb un nivell de tonteria insuportable. Tothom sap què és el NFT? NFT. I com funciona? Sí. Però qui diu NFT podria dir blockchain, qui diu blockchain podria dir en el seu moment Facebook, qui diu Facebook en el seu moment podria dir... Quan arriben al principi de Facebook, els nivells de tonteria eren insuportables. Ara déu-n'hi-do, però al principi eren insuportables. Gent que explorava l'eina fent uns usos a vegades absurds, perquè t'ho explicaven i t'aixolejaven i et feien sentir tonto a tu. Potser sóc jo que no ho entenc, però jo diria que això és molt raro, i després resulta que sí, que tenies raó tu i era raro, no? L'altre dia em van ensenyar una... És que no sé dir-ho, no sé...
ho diré a poc, però així ho sé, una ouera, es diu, on te poses els ous de la nevera, saps allò que aquella peça de plàstic que van 6 ous de la nevera, i em van dir, això té Internet of Things, i dic, perdona? I diu, sí, és una smart ouera. I dic, però què vols dir una smart ouera? I diu, sí, quan agafes l'últim ou, t'avisa el mòbil. Dic, hòstia, jo diria que això és una tonteria com un piano, saps? Però em deia, no, hem fet una ronda d'inversió, tenim un inversor, hi ha un fons d'Israel, és que és igual, em sembla que és una tonteria. Però se't queda cara tonto dient, faig bé de dir que és una tonteria o més val que calli perquè igual l'encerten, saps? Però en aquest cas jo diria que és una tonteria. Llavors, quan comença a haver-hi Internet of Things, hi ha una explosió plena de tonteria, o si vols el símil, molt de fum, molta gent explicant tonteries, molt de fum, 57 pseudoexperts, i et costa, tu no en saps, i quin serà, la trampa quina és, aquest o aquell? Aquí faig cas, aquí escolto, llavors hi ha molta tonteria. Jo crec que l'NFT està en aquest punt ara, que hi ha gent que la toca molt bé i hi ha gent que està ja fotent patades. I tu vas venut, no tens clar que és un NFT, i depèn de qui sigui el desgraciat que t'ho explica, l'has cagada, perquè ja vas venut. Per tant, jo crec que ara mateix és un concepte que jo crec que té molt potencial, que té molt sentit, i que ens hauríem de mirar molt en sèrio, però depèn de qui te l'expliqui, calça't. I depèn de quines propostes t'arribaran, calça't. I pels que no en saben, és una miqueta difícil triar el gra de la palla. L'altre dia parlava amb una persona i li deia, amb això dels NFTs, sobretot, no facis tonteries. NFT, no facis tonteries. Vull dir, torno a la idea anterior. Una prova, un pilot, en 7 setmanes. Agafeu el que vulgueu, un artista, una cançó, un espectacle, el que vulgueu, una prova, NFT, 6 setmanes. La xerrada aquesta, amb un exemple real, això ho vam fer ahir, ho vam fer d'aquesta manera, he tingut aquest problema, que feu un tema del sopa, el que vulgueu, una funció de l'auditori, el que vulgueu, una prova ja, i a cap de 5 setmanes una altra, i a cap de 5 setmanes una altra, i a cap de 5 setmanes una altra. I si ho fem així, jo crec que d'aquí 3 mesos en sabem. Perquè si no, li anem donant voltes i no ho matem. Llavors, una prova d'NFT, és que no té ni preu. Una prova d'NFT, a quin dia és avui? 26 de novembre? Sí. Abans del pont de la Puríssima. Una prova. Segons com, no l'explicarem. De malament que ha sortit, però una prova. És aquesta dinàmica, no? d'assaig-error molt ràpid. A tothom li ha quedat clar el que és un NFT i com funciona, però jo crec que no ho hem comunicat encara, però ho ve. Ostres, és de mal explicar, però jo, si voleu, ho intento. Per això, estem parlant de coses que si no som capaços de fer entendre. No se't sent, un moment. Bueno, no, el que deia això... No, i d'aquesta forma també obrim, vull dir que intervenim tots. Jo havia agafat, per introduir-lo en el debat de l'última taula, i llavors he agafat literalment la definició que diu Wikipedia dels NFTs. Llavors el que diu és que diu un token no fungible, segons les sigles en anglès, i és un vale no fungible, és un tipo especial de token criptográfico que representa algo único. Exacto. Los tokens no fungibles no son, por tanto, mutuamente intercambiables. Esto contrasta con las criptomonedas como el Bitcoin y muchos tokens de red o de utilidad que son fungibles por naturaleza. Las 4 principales características de los NFT es que son únicos, indivisibles, transferibles y con la capacidad de probar su escasez. Exacto. Sí, que la idea es que tú... És un fet, és posar l'intangible en el digital i tenir allò és diferent que tenir qualsevol altra cosa, és únic. Intento explicar-ho amb un altre llenguatge, si voleu. Ara imagineu que, per exemple, Telefònica surt de borsa i quan Telefònica surt de borsa, imagineu que fosen a la venda 1.000 accions a Telefònica. Val? I diuen, aquestes 1.000 accions a Telefònica equivalen al 20% de la companyia.
Si tu compres una acció de Telefònica, tens un percentatge de la companyia. Fem-ho fàcil. 100 accions, 100% de la companyia. Jo tinc una acció, tinc un 1% de la companyia. Tinc dues accions, tinc 2% de la companyia. Quan jo compro una acció d'una companyia, allò és una miqueta teòric. Tinc un paper que diu que tinc un 1% de la companyia. Però tothom accepta que només hi ha 100 accions a la companyia. No pot aparèixer l'acció 101 de la companyia o l'acció 102 de la companyia. Una companyia té 100 accions. I la gent s'ho creu, que hi ha 100 accions. Vull dir, no ens hem trobat mai tots els accionistes de Telefònica per veure si quadra això. Hi ha un sistema legal que ens mereix la nostra confiança i hi ha 100 accions de Telefònica. I quan jo en tinc una, sé que tinc un 10% de les accions de Telefònica. I Telefònica val tant, per tant, el meu val tant. Aquest concepte ara es pot fer en tecnologia, que és dividir una cosa en accions. Llavors, jo ara podria agafar una cançó d'en Gerard i en Gerard podria dir, vols un 10% de la meva cançó? I, per tant, un 10% dels seus drets, un 10% de la seva propietat, vols un 10% de la cançó? Fins ara, sense aquesta tecnologia, tu haguessis dit, ostres, Gerard, què m'estàs venent? No? Quina garantia legal tinc? Ho podran heredar els meus fills? Podré anar a un jutge i reclamar el meu 10% dels teus drets perquè un dia et vaig comprar un NFT? El concepte seria aquest. Llavors, això permet obrir un mercat nou, que és que aquest senyor podria vendre cançons, o jo podria vendre quadres, o podria vendre un 1% dels drets d'una cançó, s'obren un conjunt d'oportunitats, podria vendre, no sé, podria tokenitzar un concert, tokenitzar és convertir en accions una cosa que fins ara no anava així. Podries, jo podria tokenitzar el meu pis i oferir-li un 5% del meu pis. Això fins ara no es feia, el pis, o el compres o el vens, però no. Aquest concepte de tokenitzar arriba a un punt que gairebé t'explota la imaginació, perquè podries tokenitzar coses que fins ara no estaven sota aquesta lògica de mercat. No sé si... La qüestió és que ha de ser únic. Jo no estic segur si una acció no és únic, o sigui, és única, o sigui, en quins camps ens movem. Jo conec gent, per exemple, que ho està fent en el món de l'art i aporten la seva obra digital en allà. Molt sovint, en aquest mercat de NFT, es funciona amb criptomonedes, amb la qual cosa també, a part del valor que té allò, l'evolució del valor d'aquestes monedes també condiciona. L'exemple d'accions crec que és bo, perquè quan tu compres una acció de Telefònica, compres l'acció 1673. D'acord, és única. La 1673. Llavors tu diuen, vas a notari i et diuen, és el titular de les accions 1673 a 1677. Quan te la vens has de dir quina et vens. Perquè l'autenticitat és una de les característiques del token. Però aleshores no pots dividir-la. I la propietat. A l'hora de vendre-la. No pots vendre amb un 5% d'aquella acció. No, però hi ha un nombre limitat. És el que dèiem abans. L'acció, no pots vendre mitja acció. Per això, exacte. Per tant, és molt comparable. Però la pots transferir. Això també és important. La pots transferir. Tu te la pots revendre. El que és l'oportunitat respecte a la música és que fins ara, quan el que deia el Gerard, és que tu posaves la música digital i perdies el control. I aquella música, el preu te'l fixava un altre. Tu no tenies la possibilitat de dir quanta gent l'escoltaria, ni tan sols dir quan valia. I el preu de producció no s'havia tingut en compte mai. I ara ens trobem en una situació que si l'NFT comença a funcionar com a tecnologia, el que et permet és provocar escassez a la xarxa. Que és dir, el Gerard fa 100 discos i és aquests, o sigui, hi haurà 100 i posarà el preu que ell consideri. I si tu vols ser dels 100 que vol comprar aquell disc, hauràs de pagar el preu que diu el Gerard. Bueno, vull dir que el creador comença a tornar a tenir, pot començar a tenir una opinió sobre quant val el que està oferint a la xarxa. Té molt a veure amb l'empoderament que parlava dels artistes. Exacte. A la pràctica és un nou intermediari, perquè l'artista en molts casos això li anirà gros. Llavors, igual que té algú que li gestiona una gira, tindrà algú que li gestiona aquestes coses, suposant que ho vulgui jugar i tal. És un actor nou. Apareixeran uns professionals i unes persones que acompanyaran amb això, igual que estan acompanyant a anar de gira o estan acompanyant a anar a gravar discos a un estudi. O sigui, hi ha una discogràfica que t'ajuda a fer discos, doncs potser hi haurà un no sé què
que t'ajuda a fer aquests NFTs, però pot semblar molt loco i molt virtual tot, o massa virtual, però per això he posat l'exemple de les accions, perquè jo no descarto que em pugui semblar interessant tenir un 10% dels drets d'una cançó que jo crec que serà un èxit. Llavors aposto. O senzillament me l'estimo molt i per ajudar-lo que pugui continuar el seu procés creatiu és la manera que hem tingut de construir una relació econòmica entre nosaltres que en el fons és suport. Però Genís, hi ha una cosa interessant, em sembla també, no? Que és que hi ha un valor intrínsec en l'artista. És a dir, hi pot haver una intermediació, però estarà, m'imagino, que l'explotació vindrà per uns marges que s'estalviran, no? O per unes comissions, però en qualsevol cas el valor serà el valor. Exacte. I el valor pertany a l'origen. Si la cançó val 1.000 i avui un 10%, li he de donar 100. Exacte. Llavors algú diu, jo em quedaré un 2% perquè te faig la gestió. Bueno, ja discutirem, però és ell que ha dit que la cançó correcte, val 1.000. Correcte, que ara mateix amb Spotify tu ens podries donar xifres de les liquidacions que et fan. És dramàtic, no? I per tant aquí, hòstia, com a mínim sacsegem una mica aquest entorn. Perdó, només per al·lusió que abans has comentat el tema dels públics, referir-me al fet de que jo parlava com a oportunitat i que parlava de públics d'arts escèniques. No recordo ara exactament, però l'última publicació del Conca sí que parlava de que el 90% de la gent consumeix música enregistrada, però no va a concerts. Només un, no sé, està per sota del 20% de la gent que consumia arts en viu. És això, no és aquest marge entre el 20 i el 90 el que ens genera una oportunitat i una obligatorietat des de l'administració i les institucions públiques que estem participades. Deixa'm un segon abans, per després continuem, per no perdre'ns els NFTs, no sé, però tinc la sensació que això també provoca que el pas del... O sigui, l'arribada del món digital ens havia fet passar del tenir a l'utilitzar, no? O sigui, ja no teníem discos, no teníem, bueno, llibres, diguem-ne, no tenim DVDs, pel·lícules, sinó que fem ús de, no? Sí. I en canvi això, d'una manera no física, ens torna la compra i la possessió, o no? És com és com un quadre. Molta gent el mira, poca gent el té. I això és el mateix. Sí. Molta gent escoltarà aquesta cançó, només 50 seran propietaris. Però que torna aquesta cosa de del mi tesoro, no? O sigui, la propietat... Però, pot ser propietat no sé, o pot ser implicació. Pot ser una manera un suport, de... També, no? Pot ser una manera... En lloc de dir fes-me una donació de 100 euros perquè la meva música té sentit, que dius, home, està bé, però això és demanar, no? Jo et dono alguna cosa a canvi, et dono el que tinc, et dono la meva obra. Pot haver-hi un relat... Sí, pot haver-hi un relat només, suposo que en relació que no als drets, no? Només a la propietat. Genís, sí. També en relació als drets i la liquidació que se'n produeixi, sí, també sí, hi pot haver uns rendiments. No, n'hi ha. És com no. Tot, eh? És un clausulat. Tu també pots dir, venc un 10% de la propietat, però no dels drets de... Clar, per això. És com anar al notari. Comences a posar clàusules... I veurem qui gestiona. I què es queda. Abans t'has parlat dels ticketings. Sí. Hi ha molts ticketings que es queden 5 o 6 euros per concert. Què dius? O sigui, imagina't, són els que guanyen més que qualsevol dels que participa en tot el procés i no tenen inversió. Hola. Hola. Sí, sí. Bueno, si no vull parlar sense... Està pagat? No, és que has de parlar perquè s'està matent, sí. Bueno, jo soc d'aquestes artistes empresàries i que he hagut d'invertir en mi mateixa. Soc també diferent a tu, Gerard, però jo soc d'aquestes creadores i de quilòmetre zero, d'aquest, per exemple, tema conegut, el Fly on the Wings of Love, de música dance, nacional i internacional, que no coneix ningú, però que soc una artista amagada en una veu. També em dedico a la publicitat i tot plegat. Llavors, he estat finalista en un projecte de cultura, música de ball... Hola? És que no funciona. Ah. Hola. És per l'estreaming més que res, perquè si no et sentiran, saps? Hola. Ara. Ah, sí. Doncs finalista en un projecte de música de ball, o sigui, de cultura, música de ball, esport
i salut. Unir això que comentaves de la salut. Perquè penso que els artistes tenim molt a dir. I bueno, he quedat, doncs, hem quedat sobre els projectes que hi havia, que eren els 10 primers, eren tots tecnològics. I jo espero desenvolupar més de cara a l'any vinent, perquè el projecte i els projectes culturals i musicals també hi siguin presents. I tampoc estiguem, per exemple, des del meu estil, que és un, a veure, jo sóc cantant, jo sempre dic que sóc macolocamèdia, no? Que sóc mentora, comunicadora, locutora, cantant i mèdia, perquè em dedico també als mitjans. És un compendi. Bueno, una mica, doncs, fer ressonar la veu també de l'artista i de la... I això que comentava Genís, d'aquest artista, sí, de la música en català, però és que potser l'artista català no ha pogut fer música en català. No, és que jo, en el meu cas, si hagués hagut de viure del català, no hi hagués viscut. No siguin comentaris. He hagut de viure de l'anglès. És trist. I sóc artista que porto més de 30 anys treballant i no em coneix ni Déu, però puc viure d'un tema que és nacional, però també internacional, i no sap ningú. És a dir, nadie es profeta en esta tierra, i és trist, perdoneu, però és que és així. I jo sóc nascuda a Barcelona, del carrer Entença, i ningú sap què sóc. No és tan estrany, Vull dir, en aquest país succeeix això. Hi ha grandíssims artistes reconeguts a molts llocs del món que aquí no coneixem. I els que coneixem aquí molt sovint no són coneguts fora. Vull dir que hi ha una esquizofrènia absoluta en aquest sentit, i molt sovint també és perquè ho basem tot molt en un pla, crec, i som poc ambiciosos de cara a sortir a fora. I el tema de la llengua també condiciona, que molt sovint, que és normal, no? Però molt sovint, des de, o sigui, cultura ja passava als anys 70 o 80, el teatre, no? Que deia, nosaltres fem teatre, no som el departament de llengua, no? La llengua pertoca a tots els espais de la societat, i sembla que sovint som els de la cultura que hem de carregar únicament amb aquest tema, no? Quan a nivell d'empresa també hi hauria de ser, no? I molt sovint, o sigui que entenc que tots aquests anys han produït una situació molt estranya en la qual hi ha gent amb talent brillant que aquí no és ningú. És que, com el deia el Genís, tot està com... Hi ha una, tot és molt gran, i és clar, tot està com, vull dir que hi ha moltes cultures musicals. I per exemple, jo per exemple he anat a actuar al Liceu amb un festival que es deia Maestro, amb un tema dance, de música dance orquestrada. Per què no es pot anar? La música de ball no és de drogadictes. Perdoneu, que sempre s'ha cregut així. Jo mai he anat a una discoteca de música d'aquesta de ball, i resulta que he estat treballant amb música de ball. Però és que també és intercanviable amb altres estils. I per què la música de ball no es pot fer en català? Jo el Fly on the Wings of Love vaig fer una lletra en català perquè pogués sortir a la marató. Encara m'han d'escoltar. És un exemple, en realitat, no vull... Només... Volies fer alguna pregunta? O... Sí, bueno, una mica això, comentar del sobre tema el tema... Del tema aquest que deies, i tenim el Xavier, que també treballàvem junts en temes d'internacionalització, vam estar molts anys fent internacionalització, i fèiem internacionalització de música i de tot, en el seu cas era música, en el meu de tot. I és evident que, no és el mateix el que triomfa en un país del que s'exporta. Igual que aquí, és que a vegades en el tema d'internacionalització has de pensar una mica des d'aquí, no? O sigui, aquí què ens arriba? Evidentment no ens arriba allò que es fa, que és igual que el que es fa aquí. Ens arriba allò que es fa, que és diferent. Interessa fora coses que es fan, o sigui, Hamlets normals, doncs cada país en té 15.000 a l'any. Quan aquí es fa una cosa que és diferent, que sobta, que el llenguatge, etc., és diferent, això es pot exportar. Llavors aquesta mirada l'hem de tenir, perquè si no, això t'ho dic perquè a mi em passava, que arribava allà els meus directors i em deien, però com pot ser que això que aquí està venent tant a fora no tingui interès? I per exemple, doncs, la dansa contemporània sortia molt. Per què? Perquè aquí érem molt bons en això i teníem un tipus de llenguatge que era diferent del que hi havia. Llavors a vegades, ja sé que el tema de la internacionalització a vegades ens costa entendre aquesta mena d'esquizofrènia. A vegades amb la música el que passa és que per ser internacionals adoptem
un paradigma de fora i el portem aquí. Clar, i som com la colònia o la seu del Britpop, per exemple, no? Per comptes de ser capaços de crear una marca i internacionalitzar-la pròpia. El Dietrich volia dir alguna cosa, sí. Sí, hola, bon dia. Cosetes. Per exemple, Filmin és una plataforma de cine espanyol, sobretot, i han tingut un èxit remarcable. El també integrar festivals, etc., és una plataforma fantàstica. Què ha passat? S'ha venut. I això, o sigui, quan parlem aquí de organitzem-nos, fem tal, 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 pot ser molt lloable, però hi ha sempre aquell moment que quan tu emergeixes, hi ha uns quants que tenen ganes de vendre-ho. I llavors s'engulleix un altre que és un operador global. Això és una problemàtica real, diguem, de tots els esforços que podem tenir al unir-nos. Després, jo em pregunto també, la societat o les societats de drets d'autor anglosaxons són d'una agilitat fantàstica i es paguen uns drets descomunals en aquestes societats, el que no sembla ser el cas amb les nostres societats de drets d'autor. Això és una vessant, i l'altra vessant és que s'obliguen ara, o sigui, amb això de les plataformes digitals, etc., hi ha un buit, diguem, que ara, a partir d'ara, tothom que organitza concerts, creem òperes, el que sigui, demanarà els drets digitals a l'autor. Amb la qual cosa, per què? Perquè sembla ser que això és obligació pel futur de tenir el control sobre això. Amb la qual cosa, això de FNT sona molt estupendo, però no és real. O sigui, sempre hi haurà una pressió sobre algo. Quan genera recursos, doncs hi haurà immediatament una pressió a sobre perquè algú altre s'ho queda. Ja està. Merci. Mira, del tema que deies dels drets digitals, jo parlava amb un amic que té un teatre important i no ho havien fet. I va arribar la pandèmia i van voler fer les obres que feien en streaming. I van tenir el problema de que no tenien els drets digitals i els van haver de demanar. I llavors, clar, aquí va entrar perquè ell, per exemple, a partir d'ara, tots els contractes que fan, les companyies que van actuar o les produccions que fan, demanen els drets per l'emissió allà. O sigui, evidentment que no demanen els drets de per vida, eh? Però sí, clar, s'ha tornat, i això l'Eva, que sap més d'aquestes coses, t'ho explicarà millor, però s'ha tornat una baula més de la cadena de drets, purament també perquè hi ha hagut una finestra que fins a la pandèmia ens semblava impossible, que és veure teatre per internet, que semblava que això era el mal suprem. O sigui, el que us passa a vosaltres no és res. Quan portes aquest debat al tema de les escèniques, que allò ja és si això és teatre o no és teatre... Estudio 1, Pilar Miró. Escolta, doncs vam veure coses molt guais en aquella per època. Això, eh? era boníssima. Clar, o sigui, no, el portar les arts escèniques a la pantalla, no sé, diuen, és que no sé si això és teatre. Bueno, suposo que la primera vegada que algú va gravar un disc devien dir, això no és un concert, no? Al final és un canvi de format que s'ha de treballar diferent. I després has explicat això de Filmin i m'han recordat d'una empresa catalana de videojocs que s'ha venut i que jo vaig tenir un disgustasso enorme, o sigui, vaig pensar no, perquè clar, i ells estaven com mosquejats que no els hagués felicitat. Llavors, clar, quan els vaig trucar dic, ostres, és que em costa felicitar-vos perquè per mi és, hem perdut una empresa d'aquí, però clar, si tu parles amb gent, amb el Tech Barcelona que està aquí al costat, això que ells li diuen èxit com a paraula en anglès de sortida, és un èxit
com a paraula catalana, d'èxit. No sé, això tu en sabràs més, Genís. O sigui, al final, l'èxit d'una empresa és arribar a tenir prou interès i prou rellevància i prou volum perquè algú vingui i et compri. I per ells és una manera, si aconsegueixen mantenir el control, la direcció i l'equip i el producte que estan desenvolupant, és una manera de poder créixer. A mi continua fent-me aquesta mateixa pena que et fa tu, però també ho hem d'entendre des de l'altre punt de vista, potser. Sí, més que pena, jo crec que està constatant que, malgrat una cosa o l'altra, o sigui, també tenim la Revolució Francesa, una de les coses que va servir és per alliberar l'autor i crear el dret d'autor. Le droit de l'auteur es fa allà per al bé comú, perquè l'obra de qualsevol no vagi només al ric que la financia i als seus interessos, sinó que serveixi a tothom. Però bueno, què ha passat amb el dret d'autor? Que acaba sent una moneda de canvi, quan és, m'entens? Tu fas qualsevol acció, per exemple, als mitjans públics i et demanen els drets d'autor, o una bona part d'ells, per exemple. No són teus, són una altra moneda de canvi. Amb l'NFT pot passar, en aquest sentit, coses molt semblants, no? Que tot agafi valor però no el tingui la font que deies tu abans, no? Que és el músic, el creador, sinó... Bueno, jo anava a ficar l'exemple de l'auditori concret que ens hem immers en el món digital, que formava part d'una estratègia prèvia, de fet, a la pandèmia, però ens va anar molt bé la pandèmia per accelerar. I el gran repte ha estat la negociació o la gestió dels drets editorials. El gran repte, perquè els drets dels artistes et pots arribar a ficar d'acord. De fet, això que parlava de l'empoderament de l'artista té molt a veure en això, en el fet de dir d'arribar a un acord que l'artista entengui que és just o satisfactori, no? I els artistes s'han posat a disposició, però el gestionar, no sé, per posar-vos un exemple, un únic concert simfònic amb 4-5 obres diferents, 4-5 editorials diferents, amb uns drets que et donen, doncs això, dret a una emissió durant un any, aquesta durant 5 mesos una altra, i això, i més de 100 concerts que vam posar a disposició l'any passat, aquest any n'estem posant menys. És un, bueno, a banda d'un Excel complicadíssim, és un problema, perquè no ha estat, crec, la indústria prou ràpida com per reaccionar i ordenar i harmonitzar una mica el tema. Ens n'estem sortint, però és realment laboriós, no és fàcil. I després, per no parlar, evidentment, que aquests drets que t'exigeix l'editorial no tenen cap relació amb el rendiment que genera aquest producte a la xarxa, però cap. O sigui, no. I m'agradaria saber quina liquidació final li arriba a l'artista d'aquests drets. Bueno, en fi, que és complicat, sí, estic d'acord, és un tema. Bueno, és escàs. Jo posaria l'exemple, queda molt poc temps, seré molt breu, no? Jo no he cedit els meus drets a cap editorial. Som una d'aquelles, suposo que també perquè tenim la sort de venir de molt enrere, perquè tots els músics joves sembla que si no ho fan així no tenen dret ni a res, no? Se'ls imposa. Aleshores ets com una mica una rara avis. Sí que en principi diuen, doncs no treballarem lo teu, no? Saps? Però si el que fas té un valor, jo estic d'acord en que algú s'emporti uns diners d'allò, si fa una feina, saps què et vull dir? S'ha convertit ara en una mena de condició sine qua non, no? Per res, no? Queden pocs minuts, m'agradaria que encara, si algú més vol participar. Bones, Oriol Ferrer, de music.cat. Nosaltres sí que pensem que tot això que estàs dient, Genís, i que heu dit, compartit, es pot fer, i de fet fa 16 mesos vam llançar music.cat, vam tenir 1.000 usuaris el primer dia, ara en tenim 13.500, tots són compartits amb prop de 100 organitzadors, entre els quals puntualment hi ha hagut l'Escola Superior de Música de Catalunya, l'Associació Catalana d'Escoles de Música, Associació de Mestres de Múrcia, hi ha 3.000 usuaris de Brasil, 1.600 d'Itàlia, 800 de Finlàndia i organitzadors, aquests 100 també hi ha freelance, i el que estem oferint és un servei concret que al final és el que ajuda a tirar endavant projectes. És la gent al final dius, i has dit que hi anava o perquè s'ho pensa molt
o perquè li resols una necessitat. No? Nosaltres la necessitat que resolem és activitats formatives de curta durada, organitzar un congrés, un acte d'un dia, que porta una estructura organitzativa, a vegades de facturació, certificació, documental, de molts processos, que és igual de gran que un màster, no? Però un màster té 5.000 euros o 3.000 per usuari, pots tenir algú, en canvi per una activitat gratuïta, una presentació d'un llibre o una activitat molt gran. Aquí és on ajuda a capitalitzar els usuaris. No? Durant aquest temps nosaltres, com a empresa, érem una empresa molt petita i hem triplicat la facturació només en aquest projecte de tot l'altre. És a dir, com a idea de... I de tots els serveis que estem donant, ara estem plantejant-nos entrar en el món NFT completament, ja sigui per continguts, com de forma col·laborativa, continguts de concerts. No estem fent ticketing i tot això, i si ho fem entrarem des de la vessant del músic, llavors, perquè és cap on va tot, i qui no hi estigui durant un temps segurament no passarà res, però d'aquí 10 anys, qui no hagi fet aquest canvi, segur que estarà al lloc equivocat de la... perquè és molt evident. Mireu, no sé, des del Bitcoin a qualsevol cosa, la línia és aquesta i no és una cosa que vulguem decidir ni convèncer, és el que està passant. Les reticències hi són molt grans. Nosaltres ens hem trobat gent que deia ni de broma portarem els nostres usuaris aquí. En canvi, poca gent pot dir que té 13.500 exalumnes, que no són exalumnes nostres, són exalumnes de moltes associacions de mestres de música de diferents llocs. No? Llavors és una manera de... I el que estem fent és protegir la qualitat, i llavors entre diferents grups decidim també qui entra i qui no, i és una cosa bastant interessant dintre de la plataforma robusta, dintre té molts serveis, etc. I a mi m'agradaria poder parlar algun dia, si volguéssiu, amb vosaltres dos. Em dius algú? Ah, perdó. Llavors, només... Més que una pregunta era dir que d'empoderament col·lectiu, que sí que jo penso que és possible, i a curt termini. Nosaltres ho vam fer en 3 anys, amb tot el procés tècnic, però no és una cosa que puguis fer un NFT en una setmana. Això és molt més complicat i fan falta ajudes i col·laboracions i sinergies. Les deixo. Aquí li he de donar. Hi havia alguna paraula més? Heu dit? Sí, des de streaming la Blanca Gallo ens preguntava si veieu la transformació digital en l'àmbit musical concretament com la tecnificació principalment o com la necessitat de transformació de les persones de l'àmbit i la digitalització com una conseqüència. Ella comenta prèviament una mica el tema de que està convençuda que la professió artesanal del músic o artista no desapareixerà i en aquest sentit, pel que entenc, doncs li preocupa una mica la idea de que aquesta digitalització sigui realment una conseqüència o que sigui realment com millorar la tecnificació. Segur que hi ha moltes possibles respostes, però la meva seria: la part de tecnificació és la que menys m'interessa i de la que menys hem parlat. Per exemple, el més tècnic que hem dit ha sigut això dels NFTs, però jo crec que ràpidament ho hem portat a col·laborar amb el músic, participar de la seva obra cap a un altre territori. Vull dir, això no va... Si no és... No, això no... Crec que la conversa no és comprar tecnologia, instal·lar aparatos, tenir software, perquè això en podríem haver parlat sense tanta cosa d'internet. Vull dir, en el procés de creació musical també fan servir samplers i també fan servir autotune, no sé, hi ha tecnologia per composar, hi ha tecnologia per conduir, hi ha tecnologia per anar al lavabo, hi ha tecnologia per moltes coses, jo faig servir tecnologia cada dia per despertar-me, porto ulleres, que és una tecnologia que m'ajuda a veure millor. Hi ha unes tecnologies que les tenim més naturals, jo, quan em veieu amb ulleres no penseu, mira quin noi més tecnificat, sinó que penseu, mira, el fa servir ulleres perquè així ens va millor, no? Jo crec que la tecnologia entesa com a estri són com les ulleres o com els audífons, vull dir, m'ajuden a ser més eficient, a viure millor, etc. Quan diem transformació digital, jo crec que estem parlant de fer les coses d'una altra manera, tenir una altra actitud, organitzar-nos diferent, sobreviure d'una altra manera, i m'interessa molt més la capa socioeconòmica, si tu vols dir-li, que no pas la tecnològica. És que al final és com aprendre a fer servir les ulleres, diguem.
No? O sigui, jo tinc unes ulleres i què faig perquè em serveixin per veure bé, perquè si me les poso a la part darrere del cap no xuten. No? I la tecnologia és una eina per aconseguir uns objectius. El que hem de saber és què volem aconseguir i quines d'aquestes ulleres o lentilles ens hem de posar per poder veure millor. Però no hem de fer alguna cosa per tenir cataractes per poder posar-nos, o perquè ens operin i posar-nos lentilles internes. No? A vegades forcem per fer servir la tecnologia que no necessitem. I això és un error i és molt frustrant perquè els resultats no ens acompanyen. Jugant amb la metàfora, hi ha gent que porta ulleres sense vidres perquè troba que queda bé. Bueno, jo estic operada, i porto ulleres perquè trobo que estic més mona. Hi ha una part de la pregunta que potser no hem contestat perquè no sé si té resposta, però jo parlo de la meva impressió personal. La meva opinió és que conviuran, és a dir, que no és substitutiu. Entès que també li preocupava això, no? De fins a quin punt el món virtual acabarà sent substitutiu del live, no? De ser en un teatre i gaudir-ho. I no crec que sigui substitutiu una cosa de l'altra, d'un invent que fa més de 2.000 anys que consumim. Fins i tot pot guanyar valor. L'altre, penso, com deia abans, no? Bé, hem arribat a l'hora d'acabar aquesta taula. És un terreny, com heu pogut veure, que es mou constantment i amb el qual hem d'estar oberts, flexibles i adaptables, com dèiem abans, constantment. N'estem parlant per al que i és el tema d'aquest fòrum, per allà d'on venim aquest darrer any, i perquè sembla ser que per tirar qualsevol projecte endavant i tenir suports, ara has de comptar amb el concepte de... O sigui, has d'integrar la digitalització igual que la sostenibilitat, no? Aleshores, estem un altre cop en la necessitat, com dèiem abans. Bé, continuarem amb una següent taula i una altra a la tarda, que ja seran més específiques. Aquesta tenia un ànim més general, cosa que sempre és més difícil d'enfocar. Quan parlem en termes generals que en termes concrets, gràcies, i d'aquí a un quart d'hora crec que hi ha la següent ponència i la taula rodona conseqüent. Merci. Gràcies a tots.